L'Ateneu de Fabricació de Ciutat Meridiana té com a eix transversal l'ocupabilitat. L'ocupabilitat és un dels temes preocupants dins del territori, per la qual nosaltres estem treballant en l'àmbit d'empoderar a la ciutadania per a que tingui les habilitats tecnològiques suficients per a poder tenir un major accés al treball. Principalment el que fem és acompanyar a tota la ciutadania en general en aquest ús de tecnologies de fabricació digital, que són aquelles que inclouen un ordinador en la fase del disseny i una màquina que fa la fabricació. Tenim aquí la fresadora, que el que fa és arrencar material d'un tabló que posem aquí i podríem fer objectes com voluminosos, de tipus mobles o diferents prototips que volem aconseguir. Aquí tenim la talladora làser. El que fa aquesta màquina és retallar tants materials com sigui fieltre, fusta, cartró, goma eva, diferents tipus de materials, els talla mitjançant llum, una llum molt potent, que el que farà és cremar la superfície i així podem aconseguir fer dibuixos o també retallar formes complexes. És superprecís i va superràpid. Donem reforç a tot el que són els casals d'estiu, casals d'hivern que treballen les entitats, reforçar tot el que és el coneixement d'habilitats tecnològiques en tot el jovent i els infants.